El Mercat Vell de Mollet ha acollit la iniciativa Art Show, una proposta que va sorgir d'una jove molletana en el qual es barreja la dansa urbana i el cant. Tots els artistes que han pujat a l'escenari del Mercat Vell són joves i no professionals en el món de l'art, però aquí han trobat un espai per mostrar el que saben fer, en el seu cas, cantar o ballar. Amb l'objectiu de poder donar cabuda a tots aquells artistes de Mollet i dels voltants, la molletana Carla Díaz, una jove de 18 anys, ha organitzat la primera edició de l'Art Show, una trobada de joves per mostrar el seu talent sobre l'escenari. Jo estava molt nerviosa perquè pensava que no hi arribaria ningú i el públic està superbé, superencantat, els veig contents i que els agrada i jo disfruto amb això. L'objectiu és portar la música als pobles perquè jo crec, personalment crec que la música està molt apartat del món, encara que s'hi estudies, però és portar la música a tothom i a tots els països. En total han pujat a l'escenari 16 artistes que han ballat dansa urbana o bé han cantat diferents estils musicals. Una oportunitat per donar a conèixer la seva faceta artística. Tener un espacio para gente joven que también quiera explayarse por ahí, como yo, por ejemplo. No es lo mismo cantar en casa que la adrenalina que te da un escenario. Aquesta ha estat la primera edició de l'Art Show, que ha rebut el suport del Departament de Joventut de l'Ajuntament de Mollet. La resposta ha estat un èxit i des de l'organització ja estan pensant en edicions futures.